de llengües vehiculars. En aquest sentit, el que volem manifestar des d'UPyD és que aquesta reforma és una reforma més de les moltes que hi ha hagut en matèria d'educació. Per tant, serà cada ministre que porta la seva reforma. El senyor Gabilondo va portar una reforma que pretenia informatitzar les escoles i la realitat és que al final aquesta informatització no s'ha fet i que ha sigut un autèntic fracàs. És més, que ha generat una certa distorsió per la manca de mitjans que s'ha denunciat amb la crisi. I aquesta és una reforma més que possiblement també es quedarà pel camí com moltes d'altres hi ha hagut amb l'anterior ocasió. Entenem que aquest tema no és un tema que s'hagi de regular, tal com planteja el govern, que creiem que és un mal plantejament de forma i de fons, president, perquè el que s'ha dit és un pacte d'estat per l'educació. És a dir, una matèria d'aquesta sensibilitat i que té una vocació de permanència amb el futur, el que no pot ser és que neixi de forma unilateral a través d'una proposta de llei, encara que sigui un govern de majoria absoluta, sinó que deixa un pacte d'estat de totes les forces representades al Parlament i al Congrés dels Diputats i, evidentment, amb el consens necessari en aquelles matèries que siguin consensuables de les comunitats autònomes. Dels aspectes de la reforma que volem fer esment, un és el dels llengües vehiculars, que ho comentarem amb la companya Teresa Jiménez-Barrat, el tema de l'educació de la ciutadania i la religió com a assignatura lectiva dins del programari que té plantejat la reforma, i l'últim, la imposició o possibilitat de que col·legis en segregació de sexes puguin ser subvencionats per l'administració pública. Jo, si em permeteu, començaré per aquests dos últims temes i deixaré també el tema de les llengües vehiculars per comentar-ho juntament amb el Teresa Jiménez. En aquest sentit, entenem que és una pèssima proposta que desaparegui l'educació de la ciutadania, precisament quan ahir es va saber que el Tribunal Suprem avalava l'educació de la ciutadania com una assignatura que no tindrà els nens, sinó que era una assignatura inclús interessant per donar-se a l'educació, i que el canvi de convertir la religió com a assignatura lectiva és un pas enrere cap a la laïcitat de l'Estat. Si alguna cosa té un estat democràtic i de dret és que ha de ser necessàriament un estat laic, i que introduir aquesta possibilitat dins d'una llei d'educació és un pas que va en contra de la laïcitat de l'Estat. Per tant, és una marxa, un pas enrere en aquest procés. Entenem que es tenia que haver mantingut l'educació per la ciutadania com a, o s'ha de mantenir com a assignatura dins el currículum, i que per tant qualsevol pas que faci en el sentit proposat és un pas negatiu. I per altra banda, manifestar-nos que els col·legis amb segregació de sexes no poden ser solucionats, sobretot perquè el Tribunal Suprem ho ha dit així en diverses sentències. Per tant, és insòlit que a través d'una llei es pretengui legalitzar una situació que el Tribunal Suprem ha considerat ja anticonstitucional. Per tant, aquesta proposta no és més que una proposta feta de caràcter, diguéssim, amb interès de determinats sectors socials i religiosos, i que per tant és una proposta que no obeja una necessitat social, sinó únicament per dotar a determinats grups d'un privilegi que no poden tenir, perquè precisament el que propugnen o el que faciliten és una segregació de sexes que no està permesa per la Constitució espanyola. Per tant, aquest tema, que aquí a Catalunya curiosament ha quedat amagat, precisament perquè la majoria de col·legis, o la majoria, per dir, la totalitat de col·legis en segregació de sexes són de religió catòlica, el qual explica, diguéssim, la ràpida manifestació per part del arquebisbe de Barcelona de la seva predisposició a acceptar la immersió lingüística, perquè entenem que és un canvi de cromos. L'Església Catòlica accepta la immersió lingüística com un sistema d'aprenentatge útil, en tant que l'Estat els pugui garantir amb ells subvencions o concerts escolars en col·legis amb segregació de sexes i, per tant, que garanteixin l'adoctrinament en religió catòlica. I aquí, aquest debat, curiosament, a Catalunya no se'n fa, només fa parlar del tema de l'immersió lingüística i no el tema de la segregació de sexes com un tema importantíssim i inadmissible que es pot importar en aquesta llei. Ens centrem en els problemes més greus que tenim aquí, que és la fallida del sistema educatiu, que fa que nanos que haurien de tenir una comprensió lectora a determinada edat, que haurien de saber argumentar, que haurien de saber elaborar el text, no ho puguin fer. Que no hagi hagut un nivell d'exigència tan baix,
portat aquesta manca de rendiment. I quan parlem de la llengua ja, i no parlem ja de qüestions de ciències, de matemàtiques, etcètera, que estem molt per sota del nivell. Jo crec que el debat tindria que anar per aquí, a un estudi seriós on primi l'interès de l'alumne i no dels polítics i dels seus partits, que és el que està passant ara, o d'instàncies o estaments com l'estament religiós, que és com deia el meu company, que ha influït en treure una assignatura com la per la ciutadania, que hauria de ser un instrument per dotar els alumnes de pensament crític, una assignatura sense ideologia que ajudés a pensar i que ajudés a entendre què és la democràcia, què és la Constitució, on vivim, què és un estat de dret i què és un estat democràtic. Tot això es deixa de costat per donar seguir a la imposició de persones alienes al sistema educatiu en si. Consens en el sentit de que acceptar necessàriament una de les dues postures. En aquest sentit, els drets no són negociables i, per tant, el que s'ha de garantir és el dret a l'ensenyament en qualsevol de les dues llengües oficials de Catalunya. I, per tant, aquí el consens ha d'anar en aquest sentit, és a dir, respectar aquest dret i poc cosa més. És a dir, cap de les dues postures radicalment en si són respectables en tant que són vulneradores de drets. Per tant, aquí el que s'ha de garantir és aquest dret fonamental. Quina és la manera de fer-ho? Doncs sentar-se i parlar, però potser és inadmissible per exemple la seva veu que digui que sí que ella dialogarà però no negociarà. Doncs això democràticament és inadmissible que una responsable política digui això, perquè això que posa de manifest és el dèficit democràtic que hi ha en una matèria que precisament hauria de ser objecte d'un pacte d'estat.